Són temps complicats. La crisi econòmica torna a colpejar la gent corrent. El cost de la vida no ha parat de créixer, però els salaris quasi no es mouen des de fa anys. I cada any que passa, la sequera i les temperatures extremes ens avisen que l'emergència climàtica ja és una realitat. Sant Cugat no escapa a tot això. I a més veiem com ens resulta impossible accedir a un habitatge en condicions dignes. Ara surten veus amb paraules buides i solucions màgiques, dient que ho arreglaran tot. Però qui és que ha estat sempre allà quan calia? Qui ha estat lluitant perquè l'habitatge sigui un dret i no un negoci per especular? Qui ha portat el feminisme a l'Ajuntament? Qui ha lluitat per expulsar la corrupció de Sant Cugat? Qui ha estat allà quan calia defensar els teus drets? I qui estarà allà per donar veu a tots els que hem vist com ens volien excloure de la nostra ciutat, lluitant perquè l'habitatge públic sigui la principal prioritat de Sant Cugat? Qui estarà allà per dir que l'aigua i l'energia estan al servei de la vida i no de les grans empreses? Qui estarà allà per seguir fent de Sant Cugat una ciutat feminista? Per dir que joves i gent gran són membres actius de la nostra ciutat i que tenen molt a aportar? Qui estarà allà lluitant per un model de ciutat per a totes les persones i no per uns pocs privilegiats? La CUP sempre hem lluitat Sant Cugat i volem seguir-ho fent amb tu. El 28 de maig, vota CUP.